Els Reis Mags hem arribat a Paiporta. Un any més vos portem els regals que ens heu demanat. Estem molt orgullosos del vostre comportament i sabem que heu sigut molt responsables en aquest any especialment difícil. Encara que en aquesta ocasió no podrem passejar pels carrers de Paiporta amb les nostres carrosses, volem saludar-vos i enviar-vos els nostres millors desitjos. Estem rebent totes les vostres cartes i els sacs amb els joguets estan preparats. Així que ja sabeu el que toca. Heu d'anar-vos al llit ben prompte, deixar aigua per als camells i algun trosset de torró perquè agafem forces en una nit que serà molt llarga. Continueu fent-ho així de bé i l'any que ve ens tornarem a trobar. Sas Majestats els Reis Mags d'Orient.